Hola, soc Samantha Villar, periodista, i això és 21 dies. Avui sabrem com viu un futbolista d'elit, però com que no és el mateix explicar-ho que viure-ho, a partir d'avui viuré 21 dies amb Guti. ¡Guau! Soy Guti, pero puedes llamarme el Brad Pitt del Real Madrid. Venga, niña, vamos, que se nos hace tarde. És tard i els futbolistes han de descansar per poder anar a l'entrenament de demà. ¿Qué dices a descansar? ¡Empieza la fiesta, chavala! Ice, Ice, Polizei, das Wien, Dicken Wien, Dick Six, Police 16. Són les 6 del matí i ja portem gairebé 8 hores de festa! Me voy. Ha estat una jornada molt dura, però sembla que per fi Guti se'n va a descansar. No. Que me voy al lavabo a ponerme más rímel, que se me ha corrido. Ven, aguántame cubata, chata. ¡Vamos! Dia 9. Això segueix igual. Estic cansada, em fan mal els peus, tinc 4 ulls de poll i tinc una son que no l'aguanto. És molt dur això de ser futbolista d'elit. Guti, tu no t'has d'anar a entrenar? Entrenar, dices. ¿Te parece poco entreno? Mira, como Michael Jackson. Estem passant 21 dies amb Guti. Portem 2 setmanes i mitja de festa i no para. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. O me estoy empezando a casar de este ritmo. ¡Cambio! Pam, pim, pam, pim. ¡Esto es otra cosa! Pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Estos periodistas no aguantan nada. Jodido, ya no queda nadie. Me he quedado solo. Bueno, va, venga. Va, para casa. Ahora sí que ha llegado el momento, Dios. ¡Qué broma, primo! ¡Venga, vamos, que nos vamos! El baile de los indios. Toma, venga.